hem d'aplicar-li noves ocupacions, noves fonts d'ingrés, la qüestió emocional, un altre tipus d'empatia, solidaritat, i darrere d'això que veiem el patir de les famílies, quan el patir no es reconeix. En definitiva no és ni més que una mena de maridatge entre i un reconeixement dels presidents de les grans companyies a la que la gent gran